L'Ajuntament de Calafell disposa d'unes instal·lacions noves al parc empresarial que han estat concedides per la ubicació dels serveis de neteja viària, manteniment i neteja de platges i també de parcs i jardins del municipi. Aquests treballs els porten a terme les empreses Urbacer S.A. i UT Jardiners de Calafell. La instal·lació està dividida en 3 naus independents per a cadascun dels serveis i compten amb amplis espais a l'aire lliure per al parc automobilístic, rentador de vehicles, dipòsit de biodièsel, zona de càrrega dels vehicles elèctrics, un taller mecànic per a reparacions i manteniment dels vehicles, una zona d'emmagatzematge d'eines i de residus i, a més, la zona de vestuaris i oficines. Urbacer S.A. treballa perquè el municipi de Calafell, els seus carrers i les seves platges es converteixin en llocs més nets i saludables. A continuació especifiquem els serveis que es porten a terme per la neteja viària i la de les platges. La neteja i manteniment dels 5 quilòmetres de platges de Calafell és un dels serveis més importants que du a terme l'empresa Urbacer. Es fa la neteja manual, mecànica, buidatge de papereres, intervencions per causes extraordinàries com temporals o riuades, l'obertura i manteniment de sortides d'aigües pluvials en cas de tempestes, la instal·lació i desinstal·lació d'elements del mobiliari, així com altres serveis necessaris a les platges. L'hidronetejadora neteja i desincrusta taques del paviment i xiclets, el passeig marítim i l'illa de vianants mitjançant aigua a pressió. L'escombrat mixta es fa mitjançant una màquina escombradora i un bufador. L'operari arrossega els residus de la vorera fins a la calçada i l'escombradora, amb els raspalls, empeny els residus cap a la caixa de la màquina mentre s'acciona un sistema d'humectació per evitar aixecar la pols. L'escombrat mecànic consisteix en fer la neteja a les zones on la calçada és més irregular. L'escombradora aspira la brutícia amb l'ajuda dels raspalls i utilitza també el sistema d'humectació. La neteja de la zona peatonal es realitza amb l'escombradora elèctrica i l'escombrat manual. Com a reforç, es fa un torn de tarda que consisteix en la recollida de cartró doblegat entre la franja horària entre les 2 i les 3 de la tarda. Un cop s'omple el camió, es buida la compactadora. Després de la recollida de cartró, s'escombra manualment la via pública, es buiden papereres i es fa la reposició de bosses. L'escombrat manual es realitza mitjançant una escombra, arrossegant i apilant els residus del paviment per posteriorment recollir-los i introduir-los en el contenidor de rebuig. Al buidatge de papereres, l'operari buida el contingut de la paperera i substitueix les bosses. La recollida de mobles i trastos vells, poda i restes vegetals de domicilis particulars funciona mitjançant el sistema de trucades al telèfon verd o entrant a la pàgina web lineaverdacalafell.com. L'equip de treball efectuarà la recollida de tots els elements dipositats a la via pública, així com tots aquells que hagin estat abandonats sense avís. Un cop el vehicle estigui ple o finalitzi l'itinerari previst,
es procedirà a transportar els residus al seu lloc d'eliminació o de tractament. La feina de la brigada d'herbes consisteix en tallar les herbes, branques i fulles dels carrers o places que obstaculitzin la bona visibilitat per als conductors i ocasionin molèsties als vianants. La brigada de neteja realitza tasques en zones que presenten dificultats per la mecanització, punts no accessibles per les màquines. Es netegen escocells dels arbres, escombrat manual, neteja d'excrements, neteja també de places i zones al voltant dels contenidors. El Servei d'Educació Ambiental consisteix en fer campanyes d'informació i de sensibilització per la ciutadania de Calafell, així com la realització d'estudis i enquestes sobre els serveis que puguin ser convenients. L'objectiu d'aquestes actuacions de promoció i de sensibilització és crear a la població un clima favorable amb valors de conscienciació mediambientals i informant els ciutadans de les raons, les conseqüències i les necessitats d'un correcte comportament en aquest àmbit. A les noves instal·lacions també està ubicada l'empresa UT Jardiners de Calafell, la unió de dues empreses, Urbacer i la Fundació Privada Santa Teresa. Entre altres activitats, la Fundació Privada Santa Teresa ofereix el CET, el Centre Especial de Treball de Serveis, on es treballa amb persones amb discapacitat intel·lectual i trastorn mental. Aquestes persones, que formen una part de l'equip de jardineria de la UT Jardiners de Calafell, duen a terme el servei de manteniment i neteja dels parcs i jardins del municipi de Calafell i estan plenament integrades social i laboralment. Les tasques que realitza UT Jardiners de Calafell són les següents. La neteja de restes de deixalla realitza en superfícies de gespa o bé amb herba per terres arbustius i utilitzant escombra, rasclet, raspall o la bufadora. El manteniment de les gespes consisteix en la sega de l'herba, l'escarificat per tal de millorar l'airejat de la gespa, la ressembra amb llavors i l'aportació d'enceball i així afavorir també el creixement i el desenvolupament de la vegetació. L'objectiu de l'escatat o l'entrecavat és eliminar les herbes i millorar les característiques físiques del sòl. El reg es realitza aportant les necessitats d'aigua mitjançant mànega connectada a boques de reg de la xarxa o bé a dipòsit transportat per un vehicle. El disseny, instal·lació i manteniment de reg automàtic en zones ajardinades es revisa regularment per assegurar que el funcionament sigui el més òptim. Els tractaments amb productes químics consisteixen a dur a terme el desherbat químic i també el tractament fitosanitari per tal de mantenir el bon estat vegetal dels espais verds. En aquestes tasques s'utilitzen motxilles i carretó de tractaments, així com tractor atomitzador. El retall és l'eliminació de les branques que sobresurten dels límits de l'estructura desitjada en tanques vegetals i arbusts de topiària. Aquesta feina pot realitzar-se manualment o bé amb màquines de retall de tanques. La poda d'arbust i arbrat es realitza per potenciar les característiques de cadascú, la floració, els fruits, etc. Les diferents podes que es realitzen són les de formació, manteniment, rejoveniment o floració. En l'esporga de l'arbrat també se'n realitzen diferents tipus, de formació, de reestructuració, de neteja o de sanejament. S'esporguen els arbusts i també els arbres de les zones enjardinades i de la via pública. També es fan tasques de plantació de plantes herbàcies anuals, bianuals, decoratives o bé d'arbustos o arbres. Es porten a terme plantacions per la millora dels jardins, el manteniment i també en l'enjardinament de zones noves al municipi.